Hola, ¿qué tal? Benvinguts un dia més al Mosaic de les Comarques. Arrenquem el programa d'avui i anem a fer-lo parlant d'una obra de teatre, una obra de teatre que serà a favor de l'associació Tea Asperger. Parlarem d'això en seguida, però en el programa anem a parlar de més coses, com per exemple els esports en 3D d'Alcoi, que comencen ja este cap de setmana, el divendres, i serà la bandera i també prendrà la torxa. I parlarem d'una efemèride, perquè farà uns dies o unes setmanes es va complir un aniversari en el que membres de la UNDEF van desfilar en Sevilla en motiu de l'Expo del 92. Miren si fa anys. Pues d'això i també de l'associació d'ACLA parlarem avui al Mosaic. Comencem! Dia 11, a les 6 de la vespre, en el Centre Cultural El Teular de Cocentaina, es posa en escena l'obra de teatre La Huella. Els donatius d'esta funció, d'esta obra de teatre, van per a l'associació Tea Asperger Fontroja Mariola, una associació que és intercomarcal i que ja porta en funcionament des de fa més d'un any, o un any i poquet. El seu president, Vicent Català, està amb nosaltres, acompanyat de Toni Soler, que és el director de La Huella. Benvinguts. Gràcies. Què tal? Bé, a veure bé. Si expliquem una miqueta tot el en tema... En què consistís tot això. En què consistís i tot el tema de l'associació. Una unió entre Toni Soler i vosaltres, ja la segona volta que posen en escena una obra de teatre per a recollir fons per a vosaltres. Sí, efectivament, és la segona obra. La primera va ser l'any passat, que va ser una obra de teatre que el títol era Satín, va tindre molt d'èxit, es va fer en el Centre de Cultura Mario Silvestre d'Alcoi. Aquesta vegada és l'obra de teatre La Huella, que es fa en el Teular de Cocentaina, perquè, com tu bé has dit, és una associació que té àmbit intercomarcal, és a dir, el nostre àmbit és l'Alcoià, el Comtal, la Foia de Castellet i la Vall d'Albaida, per a treballar una miqueta en favor de les famílies que tenim fills en trastorn de l'espectre autista. I també Soler, bueno, content de poder col·laborar. Sí, encantat. Som una gent que vol al teatre, tot el que puc fer fa cultura i demà col·laborar en xiquets, pues, és una cosa que s'agraeix molt. Parlem de La Huella, després parlarem de lo que és el TEA. Bueno, La Huella, antes que res, nosaltres no som una companyia encara, estem a veure si la formem. Som tres amics que s'han juntat a fer teatre, i res, l'any passat vam fer Satín, enguany mos va aixir l'oportunitat de tornar a fer algo i mirant textos, este de La Huella mos va agradar molt. És una obra que en l'any 72 la van estrenar Michael Caine i Laurence Olivier en Inglaterra, des de fer diverses pel·lícules, i res, és un thriller molt divertit, i així de tot, és un, no deixa de ser un xicot de thriller, basat en la Inglaterra de l'any 60-70, i no res, dos personatges que estan tot el rato, com el que diu, barallant-se entre ells en l'escena i no vull desfondre més, que vinga que vagin a veure. Tu has dit un thriller divertit, però una obra un poc dura i complicada. Densa, no? Densa, molt densa. De text, és un llibreto que tot el que té el text és molt, molt marcat ja per l'actor, per Antoni Safer, i no deixa molt de la imaginació, o sea, no deixa molt de fer a l'actor, l'actor té que cenyir-se, igual que la direcció, té que cenyir-se al text, perquè el mateix text ens indica tot el que hem de treballar en ella. No pot fer ni una botifarra. Sí, es poden clavar, no? Sempre es poden clavar alguna botifarra, inclús n'han clavat algunes bueno. La gent que ens conega veurà alguna pinceleta de nosaltres tres, però costa molt, perquè és un text molt tancat i molt d'ells. És la primera volta que dirigisses una obra de teatre. Sí, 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 la primera volta. No, o sigui, la última. Espera que no. Jo la primera volta que dirigis, jo sempre he estat en teatre a nivell tècnic, estic també en Angoixa Teatre i en Teatre Circ, en ells, però sempre com a nivell tècnic i com a tècnic d'il·luminació i sonido. Clar, tu el coneixes tots de la part de darrere, clar, de sonido. Jo estic de darrere i aquesta és la primera volta que em porta, com que diu, no fora de la part tècnica, més la part més artística de l'obra. I com va ser aquesta idea? Pues esta idea es de sempre. El teatre és una cosa que a mi personalment m'agrada de sempre. Tinc dos amics que són actors, que són Jordi és de Cid Alcoi, Borja és d'Alacant. Som tres amics i, clar, sempre n'hi ha algun que clavar-se algú a dirigir un poquet, no? La direcció és un poquet coral, no? Perquè jo estic fora, però
la obra está montada en estrés. Ha sigut la decisión de estrés. Siempre que hay tres personas dirigiendo es complicado. Al final tienes que poner una persona que plantarse un poco y decir: esta es la nueva idea, jugué en ella. Pero ha sido una obra montada desde el principio y después del estrés. ¿Y qué tal la experiencia? Muy buena, muy buena. La verdad que voy a la mateixa en acabar así, tenía massaig y rematarla y molt bé. La relación que tenía en la asociación es porque Jorge Valdés, bueno, tengo un familiar, Jorge Perfecto. Valdés, creo que es de algo que vuelve en la Junta, ¿no? O sea, efectivamente. Jorge Valdés té un nebot, que és un xiquet que és síndrome d'Asperger, i sa mare, pues, lògicament, pues, està en la junta directiva com a vocal, és l'encàrrega també d'organitzar i d'espentar-nos en tot este tema dels events, i bueno, pues, la relació va sorgir, pues, com a sorpresa, és dir, com... el meu germà li agrada el teatre i tal, i podríem fer una obra, m'han proposat, i pues, Marian, perfecte, pues, gràcies a ella, i gràcies, per supost, pues, a Borja, a Jordi i a Toni, pues, agrair-los tot el que han fet, i és la segona obra que ens fan, conforme s'ha dit abans. És dir, i la veritat, la primera va tindre molt d'èxit, i agrair-los perquè es dediquen, perquè ells estan complint del seu hobby, però per a nosaltres és un pas molt important. No sols des del punt de vista econòmic, jo sempre ho dic, el punt de vista de l'èxit econòmic el busquem tots, però sobretot el visualitzar el que és el trastorn de l'espectre autista en les diferents característiques que té, que la gent conega el que és la nostra associació i que la gent conega el que és el TEA, és quasi igual o més d'important que l'èxit econòmic, i aquest èxit el tenim assegurat perquè ja duem la marxeta i esperem que la gent a poc a poc vagi conscienciant-se del que és el TEA. Perquè la gent desconeix el que és el TEA i tot el que ho envolta i com afecta les persones. A veure, el trastorn de l'espectre autista és un conjunt de característiques. És a dir, el primer que tinc que deixar molt clar, i ho diré sempre, no és una malaltia. És a dir, és una característica que acompanya, és un trastorn general del desenvolupament, és d'ordre biològic, és del sistema nerviós i neuronal. Són persones que físicament no tenen ninguna característica que es identifiqui, com pot ser el síndrome de Down, per exemple, que físicament diferències, però que sí que tenen unes dificultats tremendíssimes a l'hora de les relacions socials i d'entendre el món que el rodeja. Molt conegut és l'autisme infantil, és a dir, el trastorn de l'espectre autista, autisme infantil, és conegut. El síndrome d'Asperger també és molt conegut per actors, per programes de televisió, inclús que jo agraeix que la gent diu, no? El Big Bang Theory, que és una sèrie que també ha posat molt en moda la paraula Asperger, però que al mateix temps ha fet molt de mal, en part, perquè resulta que està mostrant un síndrome d'Asperger. L'altre dia m'ho comentava un company, això no és res roïn, el síndrome d'Asperger, però ja veus, si se'l dona és Asperger i resulta que està fent, està vivint de categoria, té nòvia, té tal, i jo li vaig dir, si tu estigueres vivint al costat dels meus fills, que jo, dels tres fills, dos són síndrome d'Asperger, veuries que no és tot, que això és molt bonic en la tele, però que la realitat tenen moltes dificultats, la persona que té un diagnòstic TEA té moltes dificultats en entendre el món que rodeja i té que dependre a viure. Jo mateixa soc síndrome d'Asperger, estic diagnosticat. A mi està costant-me molt mirar-te a la cara. Em costa molt poder parlar a la gent, pareix que no. La meva infància ha sigut distinta i complicada, però també ha sigut molt distinta a el que és la infància dels meus fills o d'un fill TEA. Jo he pogut en teràpies, en les meves armes, però avui en dia és molt complicat, i un trastorn, un diagnosticat TEA, té que dependre a viure en la societat que el rodeja, perquè és que no l'entén, no es pot comunicar, no és que no vulgui. A vegades ens diuen que els nostres fills són mal educats, que els nostres fills no miren a la cara, que són gossos que estan buscant quedar l'atenció. No, és que no poden tindre una relació normal. Tenen que dependre, a través de les teràpies adequades, tenen que dependre a viure en la societat que es rodeja. I la societat no es comprèn, perquè desconeix... Perquè desconeix. Quan la societat coneix el tema, realment es bolca. Nosaltres, dins de la junta directiva, tenim
dos o tres personas que sense tindre fills de que son trastorn del espectro autista, insistís molt en que son, que no es, no es que tienen un cáncer, no es que tienen una grip, es que son, son aixina. Es una cosa que no te solució, que acompañará toda la vida, porque molts ja estan diagnosticant-se de adults. Lo que estaba dient es que tres personas están en la junta directiva sense tindre familiars que son TEA, per col·laborar i per volcar. I n'hi ha molta gent, inclús, el dia del 18 de febrer que vam celebrar el síndrome d'Asperger, el dia internacional del síndrome d'Asperger, una persona que estava oferint la informació en la Rosalía ens va dir: no, no, mire, jo és que jo soy castellanohablante i jo no, en fin, esto de las palabras valencianas, no, no, Asperger es esto. Quan li ho vam explicar, hombre, claro, ya decía yo que me sonaba, ¿no? Es decir, la societat desconeix. I per això el tema d'events culturals com aquests, pues evidentment són importants perquè la gent conega el que és el TEA. No va conèixer i també recibiu fons, no? Exactament. També va ser un dels objectius de que farà un any i poquet és associar-ho. Efectivament, d'acord. Tots junts. La idea sorgís perquè jo, bueno, jo ja porto el meu fill menut, que és Asperger, porta, té 22 anys, jo porto sobre 17 anys peleant en el tema, i lògicament jo contacto amb l'associació Asperger d'Alacant, Aspali, que és l'associació de referència a la província d'Alacant, porta molts anys treballant, m'involucren en ella, m'evolucionen al muchacho, al chico, i a partir d'ahí, pues, col·laborant en l'associació i estant en la junta directiva, pues, jo em vaig donar compte de que no tots poden fer el que faig jo. Jo vaig ser el meu fill totes les setmanes a la teràpia Lacan, o cada 15 dies, segons toca. No tots poden fer-ho. I així en les nostres comarques n'hi havia molta gent que té aquesta característica i que no n'hi havia qüestió de... no té possibilitat de baixar a Lacan i de poder fer coses. A més, que es necessita, sí, quan tu fas un taller d'inserció laboral per als TEA adults, què fem? Es baixem a Lacan, com es baixes? Clar, és dir, molt complicat. Evidentment, entonces va sorgir la iniciativa de muntar l'associació, la vaig tirar avant, vaig trobar un grup de persones que em van recolzar en el tema, i fa un any que estem. La idea de recaudar fons, evidentment, perquè econòmicament som ja 65 famílies associades, que no és moco de pavo, i, però la veritat és que també volem tenir molt present de la junta directiva la qüestió social, i és que no volem que ningú associat, ninguna família que tinga, perquè la idea és apoyar a les famílies i els diagnosticats, ninguna família que tinga dificultats econòmiques o que tinga problemes no pugui participar en les necessitats o en les teràpies, i això vol diners. Claro. És dir, no anem a deixar de costat a ningú, perquè deixar de costat a ningú, jo ho he patit, i deixar de costat a ningú, algun, pues, per qüestions econòmiques, quan tens un fill que necessita ajuda, i esta quantia, aquestes quanties, aquests diners que anem gestionant, pues, ens serviran per a això, perquè tot n'hi ha que dir-ho, portem un any. Ara, a partir de setembre, ja començarem a treballar de cara a socis, perquè posar en marxa una associació ens ha costat trobar una miqueta que l'Ajuntament ens poguera tirar una maneta en un lloc on poder treballar, ja el tenim, i sobretot donar gràcies, però, bueno, no sé si toca ara, però, bueno, a l'Ajuntament d'Alcoi, per supost, del de Cocentaina, que estem registrats com a entitat municipal, com no, a tots els socis i a tota la gent que recolza, i sobretot, pues, a Toni, a Jorge, a Borja... A la gent que vos ajuda. Has parlat d'un lloc, on teniu la sede? La sede la tenim en el centre de majors de la zona alta, en el carrer La Sardina, número 13, allí tenim un despatx, i com les nostres activitats, també a l'hora de fer xarxes i cursos, que són els caps de setmana, allí tindrem les sales on podrem organitzar, si no hi ha ninguna altra, o sigui, coordinem en companyia del centre de majors l'ús de les sales, però allà tenim el nostre despatx. Tenim correu electrònic, tenim telèfon fixe i mòbil, i estem de dilluns a dimecres de 7:30 a 9:30, de dilluns a dimecres en el despatx, per atendre qualsevol persona que pugui o que necessiti o que vulgui contactar amb nosaltres. Tinc que dir que alguns dijous i divendres també estem en un despatxer provisional en l'Associació de Vins La Mistera, en la plaça del Centenari,
que també és la primera associació que ens ha ajudat per a cedir-nos un lloc on poder començar a treballar i organitzar-nos. Pues va obrir les portes, no? Si teniu un lloguet... Exacte. I dir-vos que, bueno, que en el correu electrònic info@teas2as.org, repetisc, info@teas2as.org, mos tenen a la seva disposició, i en el telèfon 699-615-997, que és el telmòbil de l'associació, i estem de dilluns a divendres, el president atendrà a qui vull posar-se en contacte amb nosaltres per ajudar en tot el que faci falta. Compteu també en treballadors socials? Tenim treballadora social, tenim també departament de professionals de la psicologia que estan dispostos, tenim gabinet jurídic, és a dir, n'hi ha un munt de gent que en el moment en què s'han posat en marxa ens han dit: si necessitem un advocat, assistic, si necessitem... La treballadora social forma part de lo que és el nucli de l'associació, està treballant tots els dimecres, tots els últims dimecres de mes, de 7:30 a 9:30 està en la seu per atendre i per a buscar camins i solucions per a afavorir i per a ajudar a les famílies. Ara que està molt el tema de la dependència, anem a estar preparant documents per a poder, i els socis saben que poden acudir sense problemes. Anem a posar-se en marxa pronte. Vull que, jo ho dic per socis i pel món en general, posar en marxa una associació, legalitzar... És molt complicat. Papers i portes. I molta feina d'organització, i pareix que hi ha gent que diu: és que encara no esteu fent res, comencem ja a fer, començarem a fer, perquè una cosa són els eventos, però treballar de cara al soci, treballar de cara a la societat, estem ja preparant, tenim un pla d'activitats per enguany i anem a començar a moure's en el tema de les teràpies d'habilitats socials, tallers, activitats. Dir que el dia 11 tenim aquest evento, el dia 25 anem a fer una convivència en el Baradello de socis que vulguem pujar, estem difonent el tema, però vamos, bàsicament, pues que això costa de treballar una miqueta i de tirar avant, però jo estic consciente, i ja dic, 65 famílies associades de l'Alcoià, el Comtat, la Vall d'Albaida i la Folla de Castalla, o sigui que no són, són prou famílies. Vicent, quan tingueu totes aquestes activitats, podries tornar un altre dia i les comentes, per a tota la gent que encara no coneix aquesta associació i que necessita de la vostra ajuda. És important que els mitjans de comunicació ens feu una miqueta d'ajuda i de ressò. I, vamos, jo el que diria és: La Huella és una obra interessant. La Huella és molt interessant. Poden anar, tornem a recordar-ho, el diumenge a les 6 de la vesprà en el Centre Cultural El Teular de Cocentaina. I ahí està Toni Soler dirigint-ho i damunt de l'escenari estarà Jorge Valdés i Borja Adrián. I que són 5 eurets, que passar-ho, veure una bona obra de teatre. Puc dir que la primera obra de teatre ells estaven a l'escenari i possiblement us van enterar, però l'èxit va ser tremendo i la veritat és una bona... són molt bons actors dins del que jo conec, en el sentit que poden haver-ne millors o pitjors, no ho sé, però jo l'únic que puc dir és que realment l'obra que vam fer la vam viure i segur que la viurem també amb molta intensitat i amb molta alegria. L'únic que demanem és recolzament i que vinguin a passar un bon ratet en el Teular. Que sí, Toni, si van, segur que disfruten d'una gran obra, un gran rato. Va ser, són una hora i mitja llarga d'obra, però no es fa pesar, és una obra molt amena, els diàlogos molt clars, molta acció dins de lo que cap, ser dos persones simplement dins del món de l'escenari, i són dos persones però que plenen l'escenari per complet. I a més és un gran treball, perquè dos actors, dos actors damunt de l'escenari, hora i mitja, i els dos mano a mano... És complicat, per ells és molt complicat, han treballat molt, són amateurs els dos tenen la seva feina, això es fa tot per hobby, són teatre amateur i estan involucrant-se molt des del principi, en assajos de 2 i 3 hores moltes voltes per poder treure avant l'obra, però sí, el resultat de moment pinta molt bé i que el diumenge pintarà de lujo, segur. Està tot el món convidat a que seguisquen i que vagin el diumenge al Teular de Cocentaina. Gràcies als dos per estar ací, que l'obra sigui un èxit, i Vicent, t'esperes ací pròximament i que vagis contant-nos les activitats i tots els tallers que tindreu. A partir d'ara estareu
permanentment informats de les activitats, però almenys que les pugueu anar anunciant, i de les coses que fem, perquè és molt important. Clar que sí. Moltes gràcies als dos. A vosaltres. Nosaltres fem un xicotet alto i continuem amb este mes. Anem a veure què mos conten el regidor i el director d'Esports d'Alcoi sobre l'esport en 3D.